Bon dia a tothom. Més de tot, donar les gràcies al Lluís Casals i al Rafa Vidal per brindar-me l'oportunitat de venir aquí i explicar-vos fer aquesta petita xerrada. Aviam. Fet una mica d'índex. Primer farem un... Bueno, endavant, passeu. Res, una petita pinzellada de UPCnet, més que res, doncs, ja que és allà on treballo, doncs, que tots ens ubiquem, una petita introducció, i en centrant-nos en els projectes d'infraestructures de cablejat estructurat, però llavors, bueno, diguem-ne, tota una sèrie de les consideracions des de diferents punts de vista per intentar no deixar-nos res i que tot quedi més o menys reflectit. Està clar que en funció de cada projecte, de les consideracions particularitats que tingui el projecte, doncs sempre hi haurà coses a tenir en compte. No? Però si almenys intentar tenir una visió general per intentar, doncs, bueno, veure les diferents coses, els diferents punts que poden impactar i que val la pena intentar tenir-los presents. He fet també una petita pinzellada al final sobre, bueno, un cop ja tinguem tot el cablejat, doncs a nivell de telecomunicacions, bàsicament xarxa, doncs una mica, bueno, quin és el tipus d'equipament i quines són les petites coses que es poden o que és recomanable que es tinguin en compte. I, bueno, i al final, com comentava el Lluís, doncs, bueno, deixarem un apartat de precs i preguntes, doncs per si hi ha coses que voleu demanar, intentarem respondre-les.